Aquest llibre ens fa molta il·lusió presentar-lo. És La mort en diferit. De fet, es presenta oficialment demà. Avui fem un spoiler, diguem-ne. Aquest dijous 13, a la llibreria Ona. A la llibreria Ona. A les 7. Amb el company Jordi Basté, que farà de mestre de cerimònia... De Cicerone, ja ho fem la primera. De Cicerone. Es podia dir, no? Sí, tant. Perquè com que havíeu fet la broma aquesta que no se'l veia... No, és per jugar amb el misteri, perquè el llibre va de misteri. Segona entrega d'aquest llibre, que ens fa molta il·lusió presentar-lo aquí i que en parlar-ne perquè passa aquí. Clar, és que passa en aquesta casa, passa en aquests passadissos. Som protagonistes. Aquest és el segon llibre d'una trilogia, en principi, perquè jo vaig escriure un llibre fa 2 anys que es deia Cosa Terra i l'ambientava en una campanya electoral catalana i allà passaven coses. Hi havia un assessor que tenia una ànima de detectiu i havia de treure-la a passejar perquè passava una sèrie d'assassinats en plena campanya. Com que el llibre va anar molt bé, va tenir molt bona rebuda, els editors em van proposar fer-ne trilogia. I la segona novel·la d'aquesta trilogia jo l'he volgut ambientar en un altre escenari que també més familiar, campanyes electorals a banda, que és la tele, la televisió. I concretament aquesta televisió. I els protagonistes en aquest cas, si el primer era un homenatge a Agatha Christie, aquest és un homenatge... el primer era un homenatge a Sherlock Holmes, aquest és a Agatha Christie, és un estil 10 negrets, perquè resulta que venim un dia aquí de debat de nit... Era el debat de la U. El debat mític de la U. Que és el debat de la U que fèiem. Sí. Que tu hi havies vingut també, Josep. Alguna vegada, sí. Hi havies vingut alguna vegada i tu també, la Sara no, perquè no la coneixíem llavors. Que eren 6 tertulians. Que eren 6 tertulians. I el presentador. I el presentador, que no sóc jo. Espero que no t'hi hagis sentit identificat, perquè seria molt inquietant. Però... A veure si serà el dolent. Ningú és 100%... Pot ser. No l'he llegit. Això no es pot saber. Ningú és 100% ningú, però sí que és veritat... Sí, però hi ha un personatge, hi ha un tertulià, que és molt clar. Que es donarà per al·ludit, tu creus? Sí, i tant, totalment. Ho hauran de descobrir. Es donarà per al·ludit ell mateix i qualsevol persona que el llegeixi i que conegui més o menys els nostres tertulians identificarà clarament de qui es tracta. Home, això tu perquè tens la mirada molt educada, però la gràcia està... Els nostres espectadors us coneixen molt bé i estic convençut que hi ha un dels tertulians que sabrà identificar qui és, perquè ve en aquest programa. Aquesta és la gràcia i per això m'agrada que n'hàgim parlat en aquest programa, perquè al final jo sempre dic que d'aquesta saga o d'aquesta trilogia jo jugo que hi hagi 2 misteris. El típic d'una novel·la on hi ha assassinats misteriosos, però l'altre descobrir els personatges reals que m'han inspirat els de la ficció. I aquí hi ha molt divertimento, perquè veritablement amb el gènere, això que se'n diu del cozy mystery, del misteri amable, no és una cosa sueca de sang i fetge i coses rares, sinó una cosa entretinguda. Pots colar crítica social, una mica de sàtira al nostre estil, parlant del que ens passa als tertulians, polítics, periodistes, aquest món, i a la vegada jugar a que els identifiquis amb les seves febleses i les seves grandeses, que alguna també n'hi ha. Hi ha molt de joc. Ets molt juganer. Hi ha molt de joc. En el sentit literari, en el sentit de buscar sempre la broma, de buscar... I en el llibre és constant. El protagonista ets tu. No se sap, això. No se sap. Ho hauran de descobrir. Els hem de cridar. Mira, a les primeres pàgines que poso allò típic, unes cites, que faig una petita explicació, hi ha una frase de Manuel Azaña, tu que t'agraden les referències així mítiques, que hi diu una veritat com un temple, que és que a Espanya no hi ha millor manera d'amagar un secret que ficar-lo en un llibre. De guardar un secret que és un llibre. Per tant, aquí trobaran molts secrets d'allò que no es veu habitualment si no estàs aquí dins i comparteixes no només el que surt en pantalla, sinó moltes altres coses amb polítics, periodistes, assessors, tertulians. Una fauna... Jo sí que identifico el protagonista amb tu, amb el to, la manera... Això ho hauran de contrastar cada un dels nostres espectadors que vulgui llegir-lo. I d'altra banda, sí que reflecteix totalment com és aquesta casa per dins, de portes fora. És a dir, la sala de Tarradellas, que és on ens reuníem abans de fer el debat, està molt ben identificada. Per mi és un homenatge també a aquesta casa, malgrat que a mi m'agrada ser crític i no acomodatícia amb la professió, que tenim molts hàndicaps i que els intento apuntar aquí amb to, diguéssim, distès, però també és un homenatge a una casa com Televisió Espanyola a Sant Cugat, perquè, i per exemple, i té molta culpa la Margaret, per exemple, la nostra productora d'aquest programa, que em va fer una ruta per aquesta casa, que em va descobrir un món. És que hi hauria per fer 15 novel·les del que teniu aquí dins, i la gent no ho sap, i és fantàstic. Una casa amb molta història, que s'ha anat diluint la importància que ha tingut a nivell social o a nivell... Però ara sembla que... Sí, però sempre està bé posar-ho en valor, sempre recordar Circuit Català, Televisió Espanyola a Catalunya, que això sempre va bé. Bé, doncs el llibre de Toni Aire... Mort en diferit. El nostre programa és en directe. Que és en directe, que ja el poden tenir... No et sentis al·ludit. No, totalment. Que ja el poden aconseguir, demà el presenten, hora has dit? A les 7 del vespre... A les 7 del vespre a la llibreria Ona. Exacte, Pau Claris 94.